A veure, en primer lloc, era l'aprovació inicial del pressupost i la plantilla municipal, que el company no ho va comentar, però bueno. Sí, bueno, ja va bé. Respecte a la plantilla, una volta més anem a parlar de la famosa revisió que demanden els treballadors de la casa. Sabem que tenen vostès un compromís que entenem que pretenen complir. Però, clar, nosaltres pensem que per a que cada negociació en el personal no siga una qüestió dramàtica de és que tenim unes reivindicacions que no se complixen, pensem que cal redactar i signar un conveni col·lectiu, que l'Ajuntament de Massanassa no té, i també sabem que tenen vostès el reglament de permisos i vacances en l'aire des de fa un temps. Simplement, en aquesta línia, continuem pensant que necessiten vostès fer aquesta revisió i equiparar tota la plantilla al lloc al que els pertoque, perquè entenem que ara mateix part de la plantilla està disconforme en la situació en la que se troba. Després, respecte del pressupost, també pensem que continua sent irreal. Diu vostè en la memòria d'alcaldia, senyor alcalde, que... Sí, simplement, és que com l'explicació l'ha fet Israel, però m'adreço a vostè, perquè és vostè en la seva memòria el que diu que el pressupost és, en paraules textuals, una traducció en termes financers de la política que vostès volen fer. Si comparem la seva previsió de 2019 amb l'execució d'aquest pressupost, el que ara acaba, nosaltres pensem que encaixen el pressupost en un martell, tal qual. Mirem, per exemple, les partides d'emergència social, que en 2019 eren de 170.000 euros, de les quals sols s'han gastat 66.000 euros. Veiem titulars a les xarxes de pressupostos molt socials, però després al final la realitat és que no se gasta tot el que se pressuposta. Passa el mateix amb partides com les de manteniment de parcs i jardins, que si vostès pensen que estan per anar escatimant, jo crec que alguns jardins d'este poble i alguns parcs necessiten que tota aquesta partida s'execute. Al contrari passa amb els gastos de protocol i premsa, que en l'últim any han gastat vostès el doble del que pressupostaven i aquest any li tornen a donar el mateix import que l'any anterior, és a dir, la meitat del que han gastat. Per tant, no sé, li dic aquests tres perquè són els que tinc així a mà, però n'hi ha més exemples d'estos. Què vol que li diga? Per a nosaltres el seu pressupost és un no, però encara li diré més. Vaig a per davant que jo sé que la seva porta està oberta, que vostès ens conviden a participar del pressupost. Si no recorde mal, un dels seus interlocutors me va oferir incloure una partida amb €1 simbòlic i després ja veríem si se puede o no se puede ejecutar. Sí, això és així. No estaria de més també que, igual que l'obrin a la resta de partits, que l'obriren també... Sí, vostè. No estaria de més també que l'obriren a la ciutadania, fer un apartat d'aquest pressupost que fos participatiu de cara a la ciutadania. També li dic, no m'ho crec, vull dir, no me crec aquesta oferta de participeu, aporteu idees i vos farem este euro simbòlic, una partida d'1 €. I li dic que no m'ho crec perquè és que no confien en la paraula d'un govern que no complís les mocions aprovades en ple. Si havent aprovat així una moció vostès no s'han molestat ni en crear aquesta partida en el nou pressupost, com pensa vostè que nosaltres creurem que en aquesta partida simbòlica farem alguna cosa? És que li vaig a resumir, a més, algunes de les coses que s'han aprovat així i que no se contemplen en el pressupost. I s'han aprovat en pleno, no és una promesa que vostè m'ha fet a mi entre partits, és una cosa que s'ha aprovat en aquesta sala. Per exemple, no se contempla el refugi d'animals, ni la partida per a les famílies de les persones que es troben a les fosses comunes, que se va aprovar així per unanimitat, ni la reserva de sòl per a l'ecoparc, ni tantes altres. Per això li dic que no me fie de la seva paraula en aquest sentit, ni de la seva bona voluntat. Així no votem abstencions positives, que me comentaven l'altre dia. Votem no al pressupost, votem no al document econòmic que diuen és una traducció de les seues intencions polítiques. Ben clar veiem quines són les seues intencions polítiques si no inclouen les propostes del Partit Socialista mai.